En un partit on les decisions arbitrals han sigut la polèmica generalitzada. Amb aquest resultat, l'Olímpic deixa el primer lloc en la classificació i ara ja és l'Huracán València el que l'encapçala. L'Olímpic va mereixer guanyar ahir davant el Llagostera, que es conformava amb l'empat en un partit sense gols, on el més destacable fou la polèmica actuació arbitral. L'encontre va començar amb domini dels locals, on la primera ocasió la va tenir Carles Salvador. Al minut 16, l'àrbitre no assenyala un penal a favor dels de Xàtiva sobre Pau Franch. L'Olímpic va continuar buscant el gol. El Llagostera també va tenir ocasions, però amb menys perill sobre la porteria de Francis. El partit es va anar al descans amb xiulades al trio arbitral per part de la grada, que va veure com el rival feia entrades perilloses. La segona part també fou domini de l'Olímpic, que va assetjar la porteria de Moragón amb ocasions de Carles Salvador i Rifaterra. El Llagostera va tenir poques ocasions. A partir d'ací els locals van tenir els millors minuts del partit, on van buscar més el gol. Toni Aparicio realitzava al minut 60 el primer canvi, substituint a Àlex Vaquero per Denis, un canvi ofensiu en busca d'obrir el marcador. El partit es va anar taldejant a poc amb entrades fortes per part d'ambdós equips. Als últims minuts, l'Olímpic ho va intentar una vegada més amb un gran tir de Ferran, mentre el Llagostera es conformava amb l'empat i fou perdent un poc de temps en cada jugada. Al final, el públic va aplaudir el bon partit de l'Olímpic, però va dedicar xiulades i protestes als jugadors del Llagostera i als tres àrbitres. Sí, la veritat és que és un punt en un camp molt difícil, el camp del líder de la categoria. Jo crec que hem sabut jugar contra un equip un molt bon equip, hem fet un treball defensiu crec que molt bé i ens hem emportat un punt que per nosaltres és molt important per continuar sumant per intentar sortir de les posicions de sota de la classificació. Ho hem intentat, però al final no hem tingut l'opció clara de gol pràcticament de tot el partit i al final un equip s'ha tancat molt darrere. Sabia que nosaltres tenim problemes a l'hora de la definició i s'ha tancat molt darrere, pràcticament ha renunciat a tot i han defensat bé i no hem pogut fer el gol. S'ha costat molt crear ocasions clares. Sí, és que l'equip beste s'ha tancat molt bé darrere, després ha hagut una cosa també, el partit no ha tingut ritme, ells volien cada jugada que cada falta se passava no sé el temps, molt de temps per a traure, l'equip este ha demostrat molt d'ofici, després l'àrbit no ha controlat el tema, no li ha dit res, cada vegada pèrdua de temps i al final això és el que és el futbol de segona B. Vull dir, en aquestes circumstàncies el que tens que tindre és una opció, una jugada individual d'un jugador que faci una jugada bona i en una acció individual guanyar el partit. No ha sigut així, 0-0, què anem a fer? La setmana que ve guanyarem. Els de Xàtiva aconsegueixen un punt i perd el liderat. Ara són segons, però amb els mateixos punts que el nou líder, l'Huracán València. Aquesta setmana viatgen a terres mallorquines per enfrontar-se al Constància. Sí que és de veres que han dut unes jornades fabuloses de l'equip. Hasta fa 2 jornades quan vam perdre en casa jo crec que l'equip no havia tingut ningú batxe, sincerament, durant tot l'any. Un equip que està fet per estar ahí i mantenir la categoria, sí que és de veres que estem a dalt i tots, sincerament, vull jugar a la promoció, anem a dir que no, però l'equip no havia tingut un batxe i estàvem tots també mentalitzats per quan arribava aquest moment, saber que els altres anaven a arrimar-se a nosaltres i que fins a l'última jornada jo penso que estarà tot igualat entre els 5 equipos, perquè sí que és de veres que el Sant Andreu ha perdut este matí i ja s'ha allargat un poquet, l'Hospitalet té un partit menys, però entre els 5 equips, igual que estava primer que seguim nosaltres, penso jo, avui per avui seguim nosaltres, perquè estem empatats en el local. A Collide. Hasta el quint, que crec que estarà al Collano, pensaran el mateix del primer que del quint, tots pensaran exactament el mateix, el que perga 2 partits seguits, el que guanya 3 seguits, té molta papeleta feta. El vestuari està capacitat i és conscient que fins a les últimes jornades estarà jugant-se la promoció d'ascens.